Bon dia, presidenta. Anem a començar la sessió extraordinària que no haurem volgut fer mai en aquest ajuntament per a fer una declaració institucional. Hi ha que excusar la presència de tres regidors que no han pogut venir perquè estan treballant. Li passa la paraula al senyor Xenia Villar, portaveu portaveu de l'ajuntament. Ens ha avisat el regidor i portaveu del grup municipal de Ciudadanos, Juan Luis Sánchez López. La corporació municipal al complet sols pot que manifestar un profund dolor. El senyor portaveu va demostrar des del primer dia d'aquesta legislatura una inequívoca vocació de servei públic, representant-nos a tots els poblatans i poblatanes en el Consorci Provincial de Bombers de València. La seva assistència, la seva participació i contribució en les comissions i plens ha sigut impecable, defendent les seues conviccions sempre des del respecte i per damunt de tot una bona persona. Juan Luis, descansa en pau. L'Ajuntament de la Pobla Llarga declara avui, demà i diumenge, tres dies de condol oficial. Gràcies i fins així. Baixem ara a la porta de l'Ajuntament, baixarem les banderes a mitjasta, col·locarem la fotografia de Juan Luis en un crespol negre que estarà durant aquests tres dies de condol a la porta de l'Ajuntament i un minut de silenci per a ell.